Per acabar, sí que volia fer referència a dues esmenes que possiblement són les que el Partit Popular n'ha volgut fer més batalla política i que també creiem que hem de donar nosaltres, exposar el nostre posicionament. Una d'elles és la que s'ha referit ja a Patri i ha explicat ja molt bé, que és els ducs d'Alba, és a dir, les inversions a l'esport de Ciutadella. Com molt bé ha dit Patri, doncs aquesta reivindicació contrasta amb el que no ha fet el govern durant 4 anys, però bé, efectivament, els 2,4 milions que hi havia previst per als ducs d'Alba, nosaltres també compartim que aquesta quantitat, un poc menys o un poc més, seria bo que es destinessin a millorar la infraestructura d'esport de Ciutadella. I en aquest sentit creiem que es fa feina i de fet el pressupost contempla inversions ja concretes relacionades amb l'esport. La millora de l'accés, nous pantalans, electrificació, etc. I per tant es duran a terme. I si és necessari gastar més de 2.400.000, es gastarà més. En qualsevol cas, em sembla important afegir aquí una cosa, i és curiós que el Partit Popular demani que és 2,4 milions d'euros quan nosaltres el que fins ara hem demanat no són 2,4, sinó són 16 milions d'euros. Vull recordar que hi ha un conveni, el conveni d'inversions estatutàries 2010-2011, que el Partit Popular va comprometre durant aquests 4 anys a desencallar i a recuperar 16 milions que són a Madrid, però que són nostres i que no es van desencallar. Bé, el govern, com jo crec que és conegut, està negociant amb Madrid des de fa mesos, ha aconseguit ja desencallar algunes d'aquestes inversions estatutàries. Bé, nosaltres demanaríem al Partit Popular compromís perquè aquesta part de 16 milions que hi ha firmats, que falta només 70 perquè els puguem tenir, doncs que vinguin aquests 16 milions que formen part dels convenis d'inversions estatutàries i que els puguem destinar segons les prioritats que tingui esport, no només el nou port, sinó també sentit port. I la segona seria també una esmena que en certa manera compartim en la filosofia, que fa referència a una sentència que afecta l'Ajuntament de Ciutadella, que fa referència a les obres de Can Saura, però que afecta l'Ajuntament de Ciutadella però per una direcció d'obra que va dur a terme el govern, i en aquest sentit el Partit Popular hi està implicat perquè forma part d'aquest moment en què ell governava i per tant la sentència també l'hauria d'assumir com a propi. I en aquest sentit el govern fa feina perquè efectivament pugui assumir aquesta despesa de la sentència i no hagi de recaure damunt l'Ajuntament de Ciutadella, cosa que l'alcaldessa de Ciutadella ja ha negociat, ja ha reivindicat i s'està duent a terme. És cert, però, que no es pot aprovar l'esmena així com la presenta el Partit Popular perquè l'expedient no està en una situació de poder fer partida específica, però sí que podem dir que apunta en bona direcció i que efectivament els propers mesos esperem veure com aquesta despesa no recau damunt l'Ajuntament, sinó que l'Ajuntament l'incorpora a través d'allò que es diu els fons de contingència, que són fons previst per aquestes situacions no previstes, no incloses dins el pressupost. Per tant, serien dues respostes, jo crec que importants, que romprien un poc amb aquest ús polititzat, partidista del Partit Popular, que en fa de les esmenes i que realment consideren que no han aportat res al contingut del pressupost.